Hola, què tal? Molt bon dissabte. L'anticicló ha de continuar sent l'amo i senyor de la situació meteorològica, no només de cara a les pròximes hores, sinó pràcticament totes aquestes festes nadalenques tindrem amb nosaltres aquestes altes pressions, i això ens garanteixen un temps estable, un temps assolellat i la impossibilitat que hi hagin borrasques, pertorbacions i mal temps, en definitiva. Aquest diumenge, una segona branca anticiclònica es col·loca cap al sud de França i ens injecta una mica de ventet, una mica de flux de vent de component nord. Això farà baixar una mica les temperatures màximes. Cap cosa de l'altre món. I també baixaran les temperatures mínimes. A l'haver-hi el cel més serè, hi haurà més irradiació nocturna, més refredament nocturn. I pel que fa a l'estat del cel, ja veuen, sol radiant, rotund, a tots els municipis garrotxins, estabilitat, bon temps, tranquil·litat i només una mica de barrera de ponent o núvols vessant per la serra transversal a causa del sobreeiximent de les boires, que seran denses, gruixudes, àmplies a la comarca d'Osona. En principi, fora de la serra transversal, fora d'aquestes boires de muntanya, no esperem que hi hagin boires ni mala visibilitat a la resta de municipis, perquè al col·locar-se aquest anticicló al sud de França provoca que hi hagi subsidència anticiclònica i això fa que ressequi la massa d'aire al baixar pel Pirineu, podríem dir. La massa d'aire travessa el Pirineu, baixa pel Pirineu com un tobogan i la resseca. Per tant, no creiem que hi hagin boires denses ni gruixudes, ni molt menys aquesta segona meitat del cap de setmana. Així doncs, que ens llevarem amb un cel ras, només amb aquesta barrera de ponent. I ens llevarem també amb fred, baixen les temperatures nocturnes. Atenció, esperem algunes glaçades que marcaran també les nits dels pròxims dies i d'aquestes festes nadalenques. Hi poden haver gebrades als camps garrotxins, mínimes que poden baixar per sota dels 0 graus, 1 grau sota 0 a les planes d'Hostoles, amb inversió tèrmica, 3 graus positius a Santa Pau, i a Olot hem marcat 1 grau positiu, però serà en funció del barri. Al Pla de Dalt les temperatures seran més altes a causa de la inversió tèrmica i al centre de la ciutat doncs les temperatures poden fregar al 0 o 1 grau positiu. El mateix passarà a la resta de municipis garrotxins. I les temperatures màximes reculen 1 o 2 graus respecte a avui. 12-13 graus als municipis de la Serra Transversal, al voltant de 14-15 graus a tot estirar cap a la banda del Fluvià. A la resta de comarques de Girona, diumenge radiant, de sol, d'estabilitat, d'inversió tèrmica, farà més fred a les valls i fondalades que no pas a la mitja i alta muntanya del Pirineu i aquestes boires denses, perseverants, freqüents, rotundes a la comarca d'Osona que repetiran també els pròxims dies. Farà més fred de nit i de dia temperatures màximes 1 o 2 graus més baixes. I el que dèiem, l'abans de pronòstic festes nadalenques, anticiclòniques. El sol serà el protagonista de la situació meteorològica de cara als pròxims dies i aquest anticicló és sinònim de contrast tèrmic entre el dia i la nit. Les nits seran glaçadores i gebradores amb temperatures nocturnes que cada dia poden anar baixant 1 o 2 grauets, per tant les glaçades seran extenses i seran contundents, 2-3 graus sota zero els pròxims dies i de dia l'ambient serà suau, agradable, màximes de 13 a 15 graus, per tant no farà gens de fred a les hores centrals de la jornada. Amb aquest avanç de pronòstic, ho deixem aquí. Que vagi bé, fins demà.